Hi ha determinades professions que són una opció de vida, una decisió, una vocació. I sens dubte en els cossos de seguretat i emergències, i en particular doncs, com a agents rurals, aquesta dimensió hi és, aquesta dimensió de voler servir als altres. Avui sóc molt feliç perquè m'he passat moltes hores parlant de la situació del cos d'agents rurals amb tots vosaltres, amb els qui esteu allà. I jo sé que avui per vosaltres és la simbolització, l'expressió física, tots ells, del renaixement d'un cos que aquest país, Malda, necessita i ha de seguir creixent, creixent i creixent per seguir servint-nos. Visca els agents i les agents rurals del nostre país i visca Catalunya.